Jordi Cussà, avui estrena de La Revolta de 1932 de la Llobregat. La teva tasca com a part d'aquesta obra, en què ha consistit? Perdó? La teva tasca en aquesta obra... La meva tasca? Bueno, doncs, diguéssim que pràcticament... Bé, la idea va sortir dels amics del Teatre de Cercs i de l'Ajuntament de Cercs mateix, del Museu de les Mines. La Mari Cabrets, l'Alba Buixader, volien fer alguna cosa per recuperar la memòria d'aquesta vaga general frustrada, per dir-ho d'alguna manera. Vaga general molt puntual, molt efímera, però molt bonica. Jo vaig de seguida vaig trobar una revolta com ingènua, una cosa que d'entrada, quan jo, sentíssim ignorant, no en coneixia res de la vaga en si, i vaig quedar molt sorprès, perquè dius, això sembla un joc de nens, com poden ells superar el sometent i fer callar la Guàrdia Civil i ocupar el poble, i això és veritat, vull dir, van arribar a fer vals per l'economat i distribuïen ells el menjar. O sigui que hi havia una substància molt bona per treballar, això és evident. Hi havia una tragèdia, si tu vols, no grega, com diuen a l'obra, berguedana, afortunadament no tràgic a nivell de morts, perquè Berga van petar 4 tiros, però de morts i ferits no n'hi van haver, i llavors es tractava de buscar la manera de traslladar-ho a teatre i em semblava que el truco que el públic ho entengués bé a través de l'emoció. I vaig anar a buscar això, vaig anar a buscar com em va anar molt bé la idea de la classe un cop tinguda per poder fer reflexions des d'avui en dia sobre els fets del 32, que només es podia fer així, i llavors els altres personatges ja quedaven més distanciats i més encarrilats en aquest joc de l'emoció que deia. També el fet de fer aquest feedback de l'actualitat ara, un procés explicatiu, també té el valor de poder generacions que no ho han viscut directament posar en valor uns fets que aquí han passat. Per descomptat, i més com està el món avui en dia, bé, per força els pobres i els humils i els revolucionaris ens haurem de tornar a unir, espero que sense violència, però haurem de tornar a pressionar perquè ens volen tornar a fotre de dalt a baix. Com ha dit en un moment un personatge de Cela, ens volen tornar a robar la vida, que és el que els agrada, perquè llavors no puguem fer obres de teatre i no puguem escriure llibres. Ja ho volen fer ells, pel seu compte, ja els hi va bé, és el que sempre foten els vencedors. I també ve a reflexar en els personatges, casos particulars, però també la realitat d'aquella època, no? Els motius. Perfecte. Jo hauria estat al costat dels miraires, segur, vull dir, no. Sobretot, insisteixo, sense haver-hi fets de violència, és que és una cosa que no vull de rumiar. Iniciat per les dones? Sí, sembla comprovat que van iniciar les dones a baix a la colònia Carme per uns fets d'un conveni que s'allargava. La noia violada, evidentment, és un recurs teatral i, afortunadament, espero que sigui un recurs teatral. I llavors elles van pujar a Sant Corneli i dir-los als minaires, nosaltres ja hem parat la fàbrica, o sigui que ara si us toca a vosaltres. I els homes, la mina? I llavors s'hi van sumar i es van escampant, van començar el dia 18, em sembla, aquí a Sant Corneli, va baixar cap a Berga, després va venir Olvan, Gironella, Olvan no estic segur, suposo, Gironella, Porreig, Sallent, una part de Manresa també la van ocupar, una part em sembla que tota no, i a la conca del Cardener també Súria, Cardona, no sé si se'n va d'or. Ja només així per últim, el teu tasca com a adaptació teatral ha estat difícil o ha estat agraïda? La tasca de la direcció ha estat difícil, ha estat dura. Havíem començat els assajos a l'abril o al maig, estem a 30 de novembre, i hi havia gent aquí en aquest escenari que no havia fet mai teatre, d'altres que n'havien fet amb el grup dels Amics del Teatre de Cercs, però un altre registre del teatre, per dir-ho així, i llavors havíem de fer un grup
de 3 grups humans diferents, que eren els Amics del Teatre de Cercs, un altre era l'Aportació d'Anònim, o sigui, l'Eva Sánchez i jo, i l'altre eren aquesta altra gent, com el Yorgos o el Gallet o el Ricard, que s'han sumat en aquest muntatge en concret perquè els va captivar la idea. Al final de l'obra, el narrador explica com acabaríeu vosaltres aquesta història. Sí, però això no els hi podem explicar a la gent. Han de venir-la a veure per saber com s'acaba. Va ser el més difícil de trobar, No acabava de trobar un final que em semblés prou emocionant, però llavors em sembla que vam trobar un que ho és falsa. Deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí.